Aquest és l'espai del futur Ateneu de l'Alt Urgell. Amb la vostra col·laboració ho tirarem endavant. Passeu, que us ensenyem. Aquí es farà una sala bastant diàfana, que s'aprofitaran molts dels seus espais. El principi que hem d'enfocar és hem de fer un parell de banys perquè clar, donar cobertura sanitària, diguéssim, als nostres socis. Aquí és l'espai que havíem pensat de fer la petita sala de reunions. És un espai que quedarà molt tancat, mirarem d'aïllar-ho també del soroll. I ara tenim aquí un espai que ens arribarà més o menys per aquí, que tenim delimitada una paret, en el qual aquí hi haurà una habitació en principi d'emmagatzematge. I aquí havíem pensat que és on hi haurà una petita tarima, que a més l'aprofitarem per guardar totes les taules i les cadires per quan fem dinars populars, i la paret del fons serà la pantalla. Construirem tot entre nosaltres, i tots tenim algun ofici, i llavors entre tots hi farem aportacions, i és la dinàmica de l'autogestió comença per aquí, o sigui, l'aportació de que cadascú hi farà el que sàpiga fer. Hem de polir fustes, hem de polir parets, i això, qui més qui menys, tothom en sap. La gent, el que necessitem primer de tot és que vingui, que s'animi a sumar al projecte, que el difongui. Tots els dissabtes de febrer, de 9 a 2 del migdia, farem jornades de treball. Segurament alguns dissabtes també treballarem per la tarda, perquè hi ha feina a fer, i entre tots intentarem repartir-nos les feines, que no siguin molt pesades perquè tothom es senti còmode i tothom el que sàpigui fer, i vinga, mans a l'obra. Creiem que la gent ha de ser capaç d'autoorganitzar-se, té aquesta necessitat d'autoorganitzar-se a fora de les institucions, ha de ser un punt on la gent es trobi, on la gent interactuï entre ella, un lloc on han d'aflorir molts treballs que queden en la primera cervesa, on s'han d'anar molt més enllà, que si teatre, que si recitals de poesia, que si el documental aquest, que potser no passen per TV3, doncs això ha de ser un lloc on es puguin fer totes aquestes coses. Us esperem els dissabtes, on us podreu enterar de primera mà i en primera persona del projecte, de com és l'espai, del que s'hi vol fer i de les preguntes que vulgueu i de les feines que vulgueu agafar. Bé, ja us hem ensenyat el que són els locals del futur Ateneu de l'Alt Urgell, i per poder-se tirar endavant necessitem que us feu socis, que ens aporteu mà d'obra, que aporteu materials per la construcció del local, que difongueu el projecte i, el que fa falta sempre, els pistrincs. Ens els podeu enviar en aquest número, que a vegades són tan odiosos, però fan falta.